Moltes gràcies a tots per haver vingut aquest matí tan especial i sobretot per mi és un honor trobar-me davant vostre per rebre el 38è Premi de l'Associació per les Nacions Unides. En especial perquè l'any passat es va concedir a una persona d'una grandíssima alçada moral que va ser l'activista Yazidi Nadia Murad. És per mi un orgull immens doncs, recollir aquest premi després d'ella i també després de moltes altres persones que han lluitat per acabar amb greus conflictes armats, per protegir de la discriminació o per defensar els drets dels refugiats, drets dels infants i la llibertat d'expressió. Doncs gràcies a Noé per assenyalar un any rere l'altre l'existència d'aquests conflictes i la possibilitat de solucions pacífiques i sostenibles per acabar amb els conflictes. En concret, aquest any estem molt contents i pensem que és molt important que el premi hagi recaigut en una malaltia tropical oblidada, sobretot perquè dona reconeixement a poblacions oblidades, a persones que viuen a llocs remots i que afecten i que pateixen aquestes malalties tan terribles i que veritablement són un símptoma d'una gran desigualtat i que mostren una realitat paral·lela. Hi ha països rics, hi ha països pobres. Les persones que viuen a Papua Nova Guinea, on jo visc, no tenen accés als fàrmacs, tampoc reben una educació per aprendre com poden prevenir les malalties, però tampoc tenen la influència sobre els polítics com per exigir-los que facin uns canvis a les seves polítiques de salut, ni a les empreses farmacèutiques els interessa fer recerca sobre medicines per curar-los, perquè doncs, no és rendible, no en treuen cap profit, no? Jo sóc només un metge que em dedico a curar malalts a una zona pobra i com a metge en malalties tropicals doncs, puc dir-vos que en massa ocasions he vist el patiment de persones perquè no han pogut accedir a una medicina que era molt barata. Ara fa una setmana que he tornat de Papua Nova Guinea i us explico la meva experiència en els darrers 2 mesos que ha estat dura i dolorosa perquè doncs, he vist morir moltes persones, nens que patien una anèmia i que no han pogut tenir accés a una transfusió de sang o un noi jove de 20 anys que no li van poder fer una diàlisi renal, una persona jove de 28 anys també a la que no van poder tenir accés a un petit procediment que seria accessible a qualsevol país desenvolupat o a qualsevol hospital de Catalunya, no? Doncs aquestes persones tenen famílies i les seves vides són igualment valuoses. Les seves famílies han patit. Ells han deixat enrere pares, germans, fills i aquestes persones han patit igual que nosaltres. I mentre us parlo, continua havent-hi persones que segueixen morint de forma innecessària. Per tant, el que veiem és que els drets humans es continuen vulnerant i en concret el dret a la salut, que és un dret fonamental recollit per la Declaració Universal dels Drets Humans, no és un tema del que se'n parli molt sovint, però nosaltres sempre hem tingut el convenciment que assegurar la salut i la vida de les persones era l'objectiu més noble que podíem assolir. Les Nacions Unides van recollir aquest dret quan el 2015 van formular els objectius de desenvolupament sostenible i van afegir un petit paràgraf en el punt 3.3, deien que volien erradicar o s'havia d'erradicar les malalties de la pobresa o les malalties tropicals oblidades, no? Aquest dret a la salut demana que prenguem mesures immediates i són mesures que són específiques i que ja tenim al nostre abast. Són mesures senzilles com, per exemple, fomentar l'accés a ajuts externs. Tenim sistemes com, per exemple, els ajuts per la cooperació al desenvolupament. També podem ajudar els governs locals amb mecanismes administratius per millorar les seves polítiques de salut. I també podem assegurar que empreses privades adquireixin aquest compromís de respectar el patrimoni de les persones pobres, no? Perquè sovint veiem que multinacionals practiquen l'espoli i hem de defensar doncs, un capitalisme que sigui més ètic i que creï un valor social amb els seus beneficis. Nosaltres vivim a Papua i veiem aquest dolor
I penso que un dels nostres mèrits ha estat redescobrir una realitat tan crua i tan atroç. I el nostre mèrit ha estat viure a prop dels oprimits. I per això ara tenim la responsabilitat d'explicar-vos la seva història. Estic aquí com la cara visible de la lluita contra la malaltia de Pian. El Pian és aquesta malaltia tan trista que afecta sobretot a nens. Són nens de 5 a 15 anys. I afecten sobretot aquelles persones que no tenen accés a un sistema sanitari o que viuen en petites cabanes, que estan molt més predisposats a qualsevol tipus d'infecció. I us llegiré un petit fragment que explica la història d'una nena que patia aquesta malaltia. Diu, és només part de la vida normal d'un nen aquí a Papua, va dir la mare assenyalant les úlceres inflamades disseminades per tot el cos de la Timish, la seva filla de 4 anys. Ella pateix el Pian. Mentrestant, la Timish juga sola a un pati enfangat i els altres nens la deixen de banda. No va a l'escola per por de ser la burla dels seus companys. Té un Pian, que és una malaltia de la pell i de l'os i que des de temps immemorial ha estat part de la vida de les illes a Papua Nova Guinea. La seva mare no sap que la Timish té un risc de patir deformitats dels ossos i tampoc s'adona que una única dosi d'un antibiòtic barat, que costa 1 euro, li permetria a la seva filla acabar amb la infecció, evitant les deformitats i altres seqüeles incapacitadores i estigmatitzants. Doncs bé, jo conec personalment a la Timish, va ser la meva malalta i mai havia vist una nafra tan gran. Vosaltres l'heu vist ara al documental. Ens vam gastar 1 euro per curar aquesta nena i amb només 1 euro la nafra va guarir. És a dir, ella va recuperar la salut ràpidament en menys de 2 setmanes. Ara hi ha altres nens, com l'Estanis, que no van venir a temps. Va malaltir l'Estanis fa més de 3 anys i va deixar que la malaltia evolucionés fins que va arribar dins de l'os. En el moment que va arribar l'os es va deformar i aleshores l'os sortia per sobre la pell causant una deformitat i una nafra oberta que el deixarà incapacitat de per vida. Cadascun d'aquests nens es podria curar només amb 1 euro. I per això sempre ens fem la pregunta de com pot ser que milers de persones segueixin visquent sota l'amenaça d'una malaltia tan terrible. Si aquesta problemàtica succeís aquí a Catalunya, és molt probable que ja l'haguéssim eliminada fa molt de temps, oi? Però succeeix a un lloc llunyà i per això mirem una altra banda. Finalment, unes paraules d'agraïment a totes aquelles persones que sí que col·laboren de forma desinteressada fent aportacions anònimes. Sobretot han estat doncs, els col·legis, clubs esportius o inclús particulars anònims que l'avi ens ingressa 20 euros al nostre compte bancari de l'Institut de Salut Global. I amb aquests 20 euros podem tractar a 20 nens. Però també doncs, recentment a la Fundació La Caixa i al laboratori ISDIN, i en molt especial a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i als ajuntaments d'Arenys de Munt i de Barberà del Vallès, perquè ens han fet veure que des del món de la política també es poden utilitzar els fons públics de manera solidària i en concret per ajudar a l'erradicació de malaltia de Pian. Ara ens queda molta feina per davant. Ens en tornem al gener, a Papua Nova Guinea, 2018, i els nostres plans són portar aquesta medicina a 200.000 nens. Hi ha hagut una empresa brasilera que es diu EMS i la setmana passada han signat un acord amb l'OMS per fer una producció de 100 milions de pastilles d'azitromicina. És a dir, que podrem tractar els 100 milions de persones que viuen en països endèmics. Això són països de l'Àfrica, també d'Oceania, algun país de Sud-amèrica. Hi ha regions a Colòmbia i Venezuela on encara queda malaltia de Pian. Doncs bé, hem de portar aquestes pastilles i el que estem intentant és atreure fons per assolir el cost de distribució. Per tant, he deixat clar que amb 1 euro podem tractar un nen i demano la col·laboració de tothom. Recollir premis està molt bé, però sempre em sembla més important destinar els recursos econòmics necessaris per el que penso que són diners ben invertits i és en la transformació de la malaltia en salut.
I tots els que ho desitgeu, doncs, podeu entrar al nostre web de isglobal.org. Finalment, una declaració de que penso que és possible veure un món millor. És possible veure un món lliure de la malaltia de Pian, d'una malaltia trista, però molt fàcilment curable i d'una forma molt barata. I, per tant, si l'home ha arribat a la lluna i podem erradicar una malaltia trista, ho hem de fer perquè podem fer-ho, i si no ho fem, doncs serà injust. Moltes gràcies. Feliciti els ajuntaments que contínuament, doncs, fan polítiques de cooperació i, per tant, fan polítiques que arriben, doncs, a entitats com la del doctor Mitjà i arriben, en definitiva, a les persones. Per tant, l'alcaldessa de Barberà, l'alcalde de Granollers, els altres ajuntaments aquí representats, us vull agrair molt sincerament també la vostra predisposició. Fa molt temps que els municipis, li explicava abans el doctor Mitjà, estem compromesos amb la pau i estem compromesos amb la cooperació. I això ho fem a través dels nostres pressupostos propis, però ho fem també a través, doncs, d'associacions o entitats com Mayors for Peace, que, doncs, aquí representa l'alcalde de Granollers, en Josep Mayorà. De fet, el Premi per la Pau d'enguany ens enorgulleix perquè reconeix una tasca fonamental en benefici, en defensa del dret a la salut, i reconeix també una personalitat jove i del nostre país. Per tant, doctor Mitjà, la nostra enhorabona. De fet, l'any passat també la guardonada era una persona molt jove, i també m'agrada exposar que els lideratges de persones joves ens permeten també que les persones joves de la nostra societat els vegin com a referents. Això també és molt important, perquè un euro el té també aquell noi i noia que es compra les xutxes, com molt bé deia Eduard Segarra. Per tant, diríem que hem d'implicar a moltíssimes persones en el projecte que hem guardonat. Però el reconeixement que dona avui la NUE va més enllà també de les implicacions científiques i sanitàries, que són indispensables. Avui volem remarcar l'impacte positiu de la tasca del doctor Mitjà sobre els drets de les persones, i en especial sobre els drets reconeguts en la Convenció dels Drets de l'Infant, aprovada per l'Assemblea General de Nacions Unides fa 28 anys. L'infant, els nens, nenes, els infants tenen dret a no ser discriminats, tampoc a causa de la malaltia. Tenen dret a la salut i als serveis mèdics, tenen dret a tenir unes condicions de vida decents i favorables, tenen dret a l'educació, tenen dret a l'esbarjo, al joc, a participar de les activitats artístiques, culturals, esportives. I tots aquests drets queden en no res quan la malaltia s'apodera de milers de nens i nenes al món. Queden en no res si la pobresa malmet l'entorn familiar i social. Queden en no res si els mitjans i els recursos de què disposem en ple segle XXI no arriben a zones geogràfiques aïllades i poc desenvolupades. Davant d'aquesta precarietat i d'aquesta marginació que afecta nens i nenes malalts de Pian, la tasca, doncs, del doctor Mitjà ha representat una transformació de vital importància. Ha estat capaç, doncs, de capgirar les seves expectatives vitals, les seves expectatives en relació a la vida. I l'impacte, doncs, sobre les poblacions i els territoris tan desfavorits com el que plantegeu, amb índexs de pobresa tan elevats, ha estat remarcable. Per això entenem que sou absolut mereixedor d'aquest reconeixement. Perquè, com molt bé deia l'Eduard Segarra, president de la NUE, quan, doncs, m'ha precedit en el discurs, no hi ha pau tampoc sense salut i sense benestar. I, per tant, el compromís, doncs, del doctor Mitjà té una doble dimensió. La directa, que és la del treball dia a dia a Papua Nova Guinea, a prop de la gent, a prop dels malalts, però també la del professional expert que, amb els seus resultats científics, pot, en definitiva, replicar la tasca concreta a Papua Nova Guinea a altres
llocs del món. La Diputació de Barcelona comparteix doncs, avui de nou aquests valors solidaris i integradors. Promovem la difusió i conscienciació sobre els drets humans a 311 municipis de la demarcació. Ho fem col·laborant amb associacions, organitzacions com la NUE, que fa una tasca excel·lent per la pau i pel respecte als drets humans, la meva felicitació, i també doncs, ho fa amb cooperació directa. Per tant, no només entomem el repte que ens ha ja plantejat el president de la NUE, sinó que ens agradarà molt poder aprofundir en el treball del doctor Mitjà i des de l'àrea de relacions internacionals poder propiciar una cooperació directa amb la seva tasca per erradicar el PIAN a Papua Nova Guinea o a aquells altres llocs del món, si cal, precisament, doncs, en aquesta distribució que parlàveu, perquè és ben cert que fer arribar la medicació a aquests indrets és costós. Per tant, com a Diputació de Barcelona, avui ja ens posem a la vostra disposició per ajudar en allò que estigui a la nostra mà. Res més, moltíssimes gràcies a tothom. Els agraeixo que un any més doncs assisteixin a aquest Premi per la Pau. És la 38a edició i encoratjo a tothom a continuar amb els diferents projectes perquè, malauradament, tenim encara molta feina a desenvolupar. Que tinguin molt bon dia, moltíssimes gràcies i la meva felicitació al doctor Mitjà. Gràcies. Sí.